Amics i amigues, estem aquí al santuari de la Mare de Déu del Món. Hem pujat al cambril i el que és molt important quan mireu una imatge és descobrir-li els atributs. Per exemple, tenim la Mare de Déu del Món que està asseguda en un tro. I per què està asseguda en un tro? Doncs perquè és reina. I els reis i reines s'asseien en un tro, en una cadira. Aquí la veiem asseguda com a reina, amb una corona, i a la mà dreta amb el ceptre de la reialesa, que és el que portaven els reis. I el nen Jesús, que amb la mà dreta beneix, i amb l'esquerra porta el llibre dels Evangelis. Aquesta imatge de la Mare de Déu és del segle XIV-XV, va ser feta de marbre, i la pedra és de Beuda, de la pedrera de Beuda. I aquí podem veure venerada com a reina de l'Empordà, senyora de la Garrotxa i princesa o pubilla, a vegades també ho trobeu escrit, del Pla de l'Estany. La Mare de Déu del Món. Avui visitant aquest santuari tan i tan preciós.